Ja hi ha sentència del judici de les antenes. L'alcalde Xavier García Albel i també la resta d'acusats han estat finalment absolts i, segons ha escrit, no existeix prova ni indici que García Albel conegués el propòsit d'instal·lar les antenes ni que prengués la decisió d'autoritzar-ho. L'alcalde titllava en l'atenció als mitjans de divendres la instrucció judicial de muntatge. D'aquesta, però també d'altres qüestions de l'actualitat local, avui en parlem amb el president del grup municipal d'Esquerra Republicana, l'Àlex Montornès. Què tal? Molt bon dia. Molt bon dia. Aprofito un moment perquè avui hi ha hagut el traspàs de la Rosa Castillo, una persona que va dedicar part de la seva vida al Servei Públic a Badalona, del Partit Socialista, i vull aprofitar per enviar el condol i l'escalf als familiars, als amics, als veïns que la coneixien i també a la gent del PSC. Exregidora socialista, sobretot en l'etapa de Maite Arquer, però també va compartir govern amb Jordi Serra com a alcalde de la ciutat i havia liderat carteres com la de serveis públics, serveis socials, perdó. I salut, també. I salut, tan important a la ciutat. Un record per la Roser Castillo i des d'aquí també una abraçada a totes les persones, familiars, amics que se l'han estimada. Anem ara a altres qüestions, com ara fèiem referència. Divendres coneixíem, deia, la sentència del judici de les antenes. Finalment han estat absolts tots els acusats. Com ho valora? No ho valoro, és en el sentit que aquí hi ha hagut un judici i a partir de les proves que hi ha hagut el jutge ha determinat qui tenia responsabilitats i qui no. Jo sí que valoro positivament que primer ja ho vaig dir, que l'Oriol Lladó no estava implicat en això i que jo sabia de primera mà que ell precisament va tenir la responsabilitat d'estudiar com es podia regularitzar això, com es podia treballar això un cop va estar a govern i que sé que va fer tot el possible, igual que en Josep Duran, que també és company d'Esquerra Republicana, que també està absolt i que era la seva mà dreta i també es va dedicar a fer tot el possible per regularitzar això. I per tant jo, per part seva, estava molt tranquil. I per part del Partit Popular, jo no entraré al que han fet altres partits de començar a embolicar encara més la troca o el que ara diu el Partit Popular, que això és una conspiració que han fet. Que és un muntatge i una gran mentida. Parlava d'aquesta manera de la instrucció judicial. Sí, no cola. Vull dir, és el Partit Popular. L'Estat no fa muntatges contra el Partit Popular, fa muntatges contra els independentistes, fa muntatges contra el 15M, fa muntatges contra aquella gent que vol transformar el sistema, infiltrant policies, per exemple, com s'ha sapigut recentment, però no conspira contra el Partit Popular, el propi Estat, perquè el Partit Popular és l'establishment i a l'Estat li interessa que el Partit Popular governi Badalona. Per tant, això no cola. Jo a partir d'aquí no faig més valoracions. El que està clar és que hi havia indicis d'irregularitats perquè, si no es comença a investigar això, i ja està, i després a partir de les proves s'arriben a unes conclusions i el que crec que no està bé és començar ara jo a valorar si m'agrada o no la sentència o no. I ja està, passem pàgina d'una cosa que crec que hi hem dedicat també molts esforços i que al final l'Albiol amb això també es fa gran, perquè jo estic una mica fart d'això de tots contra l'Albiol. Portem molts anys amb això, jo no sé si he col·laborat o no activament això, si ho he fet demano disculpes a la ciutadania, jo el que vull és poder parlar del projecte d'Esquerra Republicana a Badalona i de com comencem a canviar aquesta ciutat, perquè al final sigui una ciutat també de classe treballadora, no només de posar l'arbre més gran del món o d'anar a Fitur, que està molt bé, no només d'arreglar poliesportius, que això tots els partits polítics estem d'acord i ho faríem si estiguéssim governant amb prou majoria i amb prou recursos com està fent el Partit Popular, tots ho faríem. Tot això estem d'acord. A mi el que m'interessa és parlar de quin model productiu fem per la ciutat, de quin model d'habitatge fem per la ciutat, de quin model de transport fem per la ciutat, de quin model cultural fem per la ciutat, de quin model educatiu perquè els nostres joves estiguin amb les millors condicions possibles per aspirar als millors salaris possibles que els permeti viure el millor possible i tenir un projecte de vida de ciutat. Tot això a mi m'hi trobaran a parlar-ho. Parlar de l'Albiol i de les seves coses, no, és que no em ve de gust. No li ve de gust, però sí que és veritat que en algunes ocasions hem parlat de la desafecció de la política o de què podria provocar aquesta desafecció de la política i és cert que Albiol també assenyalava divendres en aquesta compareixença que la vicepresidenta del govern espanyol, María Jesús Montero, coneixia el contingut de l'acusació abans que li arribés a ell mateix com a acusat, no? Deia, treguin les seves pròpies conclusions. No sé si a missatges com aquests creu que s'està precisament incentivant aquesta desafecció de la política. Que l'estat espanyol i el règim del 78 no funciona, és que això ho diem nosaltres mateixos, que hem patit la repressió i penso en l'Adri, penso
Marcel Vivet, penso en l'Oriol Junqueras, penso en Carles Puigdemont, penso en la Marta Rovira, penso en l'Oleguer Serra, penso en tanta gent que ha patit la repressió, per tant que no ens vingui a donar lliçons del que fa l'Estat malament en Xavier García Albiol. Vull dir que quan ell també sempre, quan li va a favor, ha propiciat que aquestes coses passin i li ha encantat que aquestes coses passessin, cridant a por ellos amb la policia. Per tant, no sé, jo és que l'estat espanyol no funciona i que el règim del 78 està en decadència i que no hi va haver una transició, això ho sabem tots. Tant de bo fos una democràcia homologable a altres, però no ho és. No? Doncs ara en Xavier García Albiol s'aprofita d'això per victimitzar-se i per defensar-se, però jo crec que els veïns i les veïnes de Badalona, que jo segueixo opinant sobre si en Xavier García Albiol es victimitza o no, no els aporta res. L'antiga escola de l'Ola Anglada es va desallotjar ara fa uns dies. De fet, després d'aquesta compareixença, el mateix alcalde hi anava també acompanyat de Cuca Gamarra. No? Com valora aquesta actuació, el desallotjament, tenint en compte també doncs, que a principis d'any la Generalitat anunciava aquesta dotació econòmica necessària per la construcció de l'Institut La Riera, no? Anem per passos, vaig molt ràpid. La dotació econòmica ja existia perquè és fruit d'un pacte entre Esquerra Republicana i els Comuns quan estàvem a govern l'any 2019. Per tant, això ja existia. 2, a l'Institut de Riera els tràmits per anar-lo construint ja eren administratius des del moment en què l'Ajuntament de Badalona l'any 2020 va cedir l'edifici a la Generalitat i es van posar en marxa els tempos. Que és però diu el govern que la Generalitat no ha acceptat aquesta cessió encara. Sí, però és que això és un relat etern, un debat etern que intento sempre explicar el millor que puc. La Generalitat de Catalunya, el Departament d'Educació, no és una immobiliària, per tant no accepta els edificis fins que és una escola. Per què? Perquè si ho fes, hauria de tenir un munt d'edificis buits arreu del país i hauria de dedicar molts recursos a la seguretat d'aquests edificis. Llavors la reflexió que fa la Generalitat quina és? Qui millor pot defensar els edificis que els propis ajuntaments que estan sobre el territori? I llavors, però és que no passa aquí només a Badalona, passa a tot arreu. Això és un criteri que es pot canviar, et pot agradar, no et pot, però és un criteri. Però dir que la Generalitat no accepta l'edifici, clar que l'ha acceptat, si no, no hagués començat el projecte de l'escola, ara no s'estarien licitant les obres, etc. Perquè fins que no hi ha un document on un ple cedeix l'edifici, aquests tempos no comencen a córrer. Però és populisme, és un altre cop això, aquest té la culpa. No? Tots els ajuntaments vigilen els seus edificis. I el que va passar aquí és que en Xavier García Albiol no va ser capaç de vigilar l'Ola Anglada, perquè li van ocupar quan ell va començar a governar. Quan nosaltres governàvem no es va ocupar l'Ola Anglada, quan nosaltres governàvem no es va ocupar el B9. Jo era el responsable del B9 i mai es va ocupar el B9, perquè jo vetllava perquè no s'ocupés el B9. Doncs amb l'Ola Anglada va passar el mateix. Dit això, un jutge va determinar que l'Ola Anglada s'havia de desallotjar i me n'alegro molt perquè estem en contra de les ocupacions conflictives i més estem en contra d'aquelles ocupacions que estiguin en edificis municipals on hi ha d'haver escoles. I jo crec que hi estem en contra Esquerra Republicana i està en contra tothom que tingui dos dits de front. A partir d'aquí, l'alcalde que munta és un show amb la Guàrdia Urbana, que no és policia policial, però ell ven que és la Guàrdia Urbana que els ha desallotjat quan ha de ser els Mossos, de passada em porta la Policia Nacional per temes d'estrangeria, però així el show encara és més gran. Ja sabem el que és, però a mi el que em preocupa és que posem molt el focus a les ocupacions, quan l'altre dia en Roger Dugas va treure unes estadístiques, que ell és periodista, que són molt interessants. A Catalunya és 15 cops més probable que et desnonin que no que et desocupin. Jo què vull? Que hi hagin 0 ocupacions, però que també que hi hagin 0 desnonaments, i per tant el que havíem d'estar parlant aquí és sobre el dret a l'habitatge de forma global, de forma holística, no començar a fer bandera de temes que et poden aportar molts de vots però que realment no resolen el problema, perquè ja dic que és 15 cops més probable que et desnonin que no que t'ocupin la casa, i per tant la ciutadania hauria d'estar 15 cops més preocupada pels desnonaments que no per l'ocupació. Clar, si interessa parlar d'habitatge, és cert doncs, que la setmana passada tant el líder del Partit Popular a l'estat espanyol com el mateix president del govern, Pedro Sánchez, feien anuncis, no?, respectivament sobre quins han de ser els plans d'habitatge de l'estat espanyol i de retruc han d'afectar també doncs, a les comunitats i als diferents municipis. Creu que aquesta problemàtica es podria arribar a utilitzar o s'està utilitzant ja com una arma llancívola? Sí, com tot. I jo el que trobo a faltar és el debat polític i seure i poder parlar les coses i que no tot siguin zasques i que no tot siguin qui té el titular més gran. I ja sé que l'any 2025 doncs això no funciona així, però jo crec que seria una política més útil que connectaria millor amb la ciutadania. Dit això, per exemple, el Partit Socialista doncs, ha fet uns anuncis, van en la bona direcció, però jo considero, nosaltres considerem doncs, que, ja sabem com són els anuncis del PSOE, que normalment no es compleixen, i 2, creiem que hi ha coses que grinyolen. Per exemple, el fet de treure impostos
els lloguers, perquè una persona que tenia un pis o molts pisos que fa 5 anys estaven a 500 euros i que ara el topall són 750 euros, si tu sobre li treus els impostos, aquesta persona ha guanyat 250 euros gràcies a l'especulació, i això és injust, i això només beneficia a les rendes altes. O, per exemple, hem de construir molts habitatges, segur, però aquests habitatges no apareixeran d'un dia per l'altre, no apareixeran d'un dia per l'altre, mentrestant que fem, i n'hem de construir molts, perquè tingui un efecte, perquè l'alcalde va dir 340 habitatges a Badalona. Això és una gota a l'oceà, que està molt bé, que ho hem de fer i que defensarem que es facin, però hem de trobar altres solucions. Per això jo dic, per què l'alcalde de Badalona no s'asseu amb els fons Voltor, mira tot el catàleg d'habitatges que hi ha a Badalona, en mans de fons Voltor i de bancs, i els diu, mira, us comprarem tot aquest paquet d'habitatges. Alguns estaran ocupats. Els que estan ocupats mirem de regularitzar. Si no es poden regularitzar, desnonaments. I ja està. Perquè ha de ser així. Si algú ocupa, que no hauria d'estar ocupant un pis, doncs el desnona. Si és situació de vulnerabilitat, s'ha d'estudiar cas per cas, però tot això permetria aflorar una gran quantitat de pisos i a més posar-los al servei no només de les persones vulnerables, sinó també de les persones de Badalona, de classe mitjana, treballadora, que els necessiten. Canviem de qüestió. La setmana passada, durant el primer episodi de Fred Intens d'aquest any, Badalona va activar l'Operació Fred i el servei de pernoctació a Can Pepus durant 2 nits. Creuen que s'hauria de recuperar l'Operació Hivern i de tenir a punt un espai on les persones sense sostre puguin dormir l'època més freda de l'any, sense tenir en compte això, que s'arribin als 2 graus de temperatura o inferior? És que ja el tenim, aquest lloc es diu Can Bofivell, està tancat perquè l'alcalde de la ciutat ho vol. Vull dir, hi ha un espai a la ciutat que està adaptat, està preparat, que hi ha la infraestructura, que hi ha el material per fer això, i està tancat. I tenim Can Pepus obert amb unes hamaques que només hi poden accedir homes, les dones les enviem al Guesp, a Barcelona, per si la gent no ho sap, i és que aquí es veu la voluntat política, no? I a més només s'obre uns dies, per tant, no es fa seguiment de les persones de serveis socials perquè hi vagin, aquí es veu. És a dir, el Partit Popular vol una ciutat sense pobres. Ja està, és un criteri polític, a mi no m'agrada. Ell li molesten els pobres, vol una ciutat on fer fora la gent més vulnerable. I el que no entén és que retirant tots aquests serveis no fa que la gent marxi, perquè la gent hi segueix essent. El que sí que fa és que aquesta gent pateixi més. Aleshores, jo el que no entenc és perquè en Xavier García Albiol no ha estat valent i tenint un equipament com Can Bofivell, doncs no ha buscat, per exemple, persones de plans d'ocupació o les persones que estan obrint Can Pepus, que algú deu estar obrint Can Pepus, doncs aquestes persones, en lloc d'adaptar Can Pepus, enviar-les a Can Bofivell, obre Can Bofivell, que ja és el lloc de referència per totes aquestes persones i que a més està adaptat, està preparat per fer tota aquesta operació. I hem de treballar per tothom. Vull dir, clar que hem de treballar majoritàriament per la classe treballadora de la ciutat, perquè són majoritàriament els veïns de Badalona i a més són les persones que jo aspiro a representar, però també hem de treballar i sobretot hem de treballar per aquelles persones més vulnerables que no tenen xarxa, perquè si no això és la selva. Parlem de Fitur, la fira dedicada també al sector del turisme que se celebra aquests dies a Madrid i on hi participa Badalona amb un estand propi. No sé si ha tingut ocasió també de fer una ullada a les activitats que el govern de Badalona hi portarà, no? de les quals en farà gala. Un col·loqui, per exemple, amb l'alcalde, els empresaris Enrique Tomàs i José Elías, la presentació de la Golden Cup Badalona del 25 o també fins i tot un show cooking amb Dragos Badea d'Espai Versàtil, no? de Badalona. Què li semblen aquestes representacions, no? de la ciutat de Badalona, aquesta imatge de la ciutat de Badalona? Hi troba a faltar algun aspecte? Jo tot el respecte per totes les persones, perquè les conec i crec que en els seus àmbits són potents. És el que l'altre dia intentava comentar. Tot depèn de quin model de ciutat volem vendre. És a dir, si els 2 referents de la ciutat que posem sobre la taula són 2 empresaris de la ciutat, que jo admiro la feina que han fet i a més com han construït les seves empreses i com han arribat a ser persones que vivien aquí a Badalona a tenir empreses que a més donen molts llocs de treball. Tot això jo ho admiro. El que no sé si aquestes 2 persones són les que han de representar Badalona pel turisme, és a dir, perquè si anem a buscar un turisme d'empresa, segurament sí, poden funcionar molt bé i explicar com funciona el teixit empresarial de la ciutat i podríem enviar també el president de la Federació d'Empresaris. Vull dir, tot això, i la Cambra de Comerç, tot això seria molt interessant si tu vas a buscar un turisme empresarial o de congressos, però si anem a buscar un turisme familiar,
per què no enviem les colles de cultura popular de la nostra ciutat que expliquin com són les festes de maig? O per què no enviem a la gent de Sant Jeroni de Murtra que expliqui com és Sant Jeroni de Murtra? O per què no enviem a la directora del museu i que expliqui com és el museu? O per què no enviem a, no sé, en Tomàs Molina, o si no és en Tomàs Molina perquè està molt a prop de nosaltres, altres referents que tenim a la ciutat, a Miguel Poveda, per exemple, per què no enviem altres referents de la ciutat que poden explicar coses de la nostra ciutat, que segurament aquests dos empresaris també ho poden fer, però crec que cada persona serveix per un objectiu diferent, i aquí el que lliga és allò de si és només el brilli-brilli i els focs artificials o si realment hi ha un projecte darrere. Jo tinc un projecte de turisme i el tinc molt clar, ja el vam estar treballant i per això vam encarregar un estudi de màrqueting de la marca Badalona per saber a qui ens havíem de dirigir, perquè la ciutadania ho entengués. Què deia aquell estudi i què se n'ha fet? Està guardat en un calaix que jo el que exigeixo és que es faci públic perquè el vam pagar amb diners públics i tots els informes han de ser públics i de lliure accés per tothom si s'ha pagat amb diners públics. Aquest informe el que va fer és una anàlisi amb enquestes a gent de Badalona i de fora de Badalona, a Catalunya i a l'Estat sobre l'estat de la marca Badalona. Vam parlar també amb el sector hoteler, amb els empresaris, amb les entitats culturals, amb la restauració, amb líders d'opinió de la ciutat, per veure quines fortaleses tenia la marca Badalona. D'aquest estudi també el que vam veure és que tenim 3 tipus de turisme. Tenim el turisme intern de Catalunya, que és gent que pot venir a Badalona a passar el dia i coneixen el que és Badalona. Turisme de l'Estat, que poden venir a Badalona però no s'hi passaran una setmana, vindran a Barcelona i després passaran un matí a Badalona, i després hi ha gent de turisme internacional que ve a Badalona perquè per ells, no dic que a mi m'agradi, però per ells això és un barri de Barcelona i els hotels són més barats que a Barcelona, igual que quan jo me'n vaig a vacances a París, doncs a vegades te'n vas a un poble del costat perquè l'hotel és més barat i agafes un tren i te'n vas a París. I això ho fa molta gent. I no faig turisme per aquella ciutat, com a molt vaig a sopar un dia. Doncs hem de tenir clar aquests 3 tipus de turisme i quin missatge li volem dedicar a cadascú i què volem que és el que faci a la nostra ciutat. Jo vull que vinguin a veure les festes de maig, les entitats de cultura popular, el museu, Sant Jeroni de Murtra, que passegin per la Serrada Marina. I anirà vostè a Fitur? No hi anirem perquè pensem que seria una despesa innecessària per la ciutadania de Badalona. Em sembla bé que hi vagi l'alcalde i algun membre del govern, però aquí jo crec que carregar això a les arques municipals com a grup municipal de l'oposició, no, només per lluïment, no. Deixi'm que li pregunti per una altra qüestió, perquè aquesta tarda hi ha sessió plenària, es preveuen aprovar diversos punts, entre d'ells un tràmit relatiu també al Pla Especial Urbanístic al nucli històric de Dalt la Vila, i precisament coincidint amb el ple, també l'Associació de Veïns de Dalt la Vila es manifestarà per un pla específic de pacificació del barri. Què li sembla, ara que justament s'ha obert el debat també de la pacificació de Francesc Layret? Absolutament d'acord, perquè vam presentar una moció amb els veïns de Dalt la Vila i perquè és un tema que hem estat treballant des de fa molt de temps amb els veïns de Dalt la Vila i perquè quan l'Anna Lara era regidora de mobilitat, regidora d'Esquerra Republicana de mobilitat, vam parlar amb els veïns de la Vila de com regular millor el trànsit dins del barri, perquè sí que és veritat que és un barri petit, un casc antic, en el qual hi ha molts equipaments educatius, per exemple, i que això crea una tensió al barri. I s'estava parlant, el que passa és que vam tenir 18 mesos de govern i lògicament tot no es podia fer, i menys amb la situació d'inestabilitat política que hi havia, però que era un tema que sempre hi hem estat a sobre i hem intentat parlar amb els veïns de quines propostes podíem fer, doncs sí, i això es va consolidar amb una moció que ara no recordo el mes que la vam presentar, per tant tenen tot el nostre suport. A mi el que em preocupa de la vila és que l'estem despersonalitzant. Jo soc veí de la vila, he viscut 30 anys al barri de la vila. En quin sentit? Doncs que, és a dir, és el casc antic de la ciutat i cada cop estan canviant més els edificis per ser edificis que et pots trobar al casc antic de Badalona, te'ls pots trobar a Casagemes o te'ls pots trobar a Sant Feliu del Llobregat. I això és perdre la identitat del nostre barri, del nostre casc antic. El casc antic l'hauríem de protegir, hauria de ser una joia turística de la ciutat de Badalona. S'hauria de pacificar perquè la gent hi pugui passejar, perquè floreixi el comerç, la restauració, perquè, respectant els veïns, hauria de ser això, com fan totes les ciutats del món. És que a vegades Badalona sembla que vulguem inventar la roda. I jo crec que està tot inventat. Una cosa que hauríem de fer és anar a veure diverses ciutats a Catalunya, a l'Estat i a Europa, a veure com han pacificat, com han cuidat els seus centres històrics perquè siguin joies i perquè siguin un potencial turístic, no com Badalona,
que tenim deixat al nostre barri, que a més estem fent transformacions urbanístiques que cada cop el despersonalitzen més. Abans d'acabar, m'agradaria també preguntar-li per l'efecte Rufián, si ha arribat a la seva fi. Ho dic perquè el colomenc anunciava divendres passat que renunciava a la seva acta de regidor a l'Ajuntament Veí de Santa Coloma de Gramenet per dedicar-se a la tasca de portaveu al Congrés. Sí, com bé se sap, doncs, després del Congrés d'Esquerra Republicana, en el qual formo part de l'executiva nacional, doncs s'està treballant per enfortir de nou Esquerra Republicana i, per tant, creiem que ara venen uns mesos contundents a l'estat espanyol, que poden passar moltes coses, i, per tant, que ens interessa que en Gabriel Rufián es pugui dedicar del tot a la feina que fa allà. I malgrat que ha fet feina a Santa Coloma de Gramenet, malgrat que ell estima molt Santa Coloma de Gramenet i des d'aquí li vull agrair tota la feina que ha fet, també hem de ser conscients que el Partit Socialista a Santa Coloma de Gramenet va fer una mica de filibusterisme perquè va canviar el dia dels plens per coincidir-los amb les dates del Congrés dels Diputats i per tant això feia que en Gabriel Rufián, com que té moltes coses bones però no té el do de l'omnipresència, doncs no podia estar a dos llocs a la vegada i això també ha dificultat la participació política d'un dels regidors i per tant també perquè el grup municipal pugui fer la seva feina i perquè Esquerra Republicana també pugui ser el màxim d'útil possible a Santa Coloma de Gramenet, doncs jo crec que és bo que en Gabriel Rufián es dediqui al màxim a defensar a Catalunya des del Congrés dels Diputats i que a Santa Coloma de Gramenet el projecte d'Esquerra Republicana es pugui consolidar i pugui dedicar-se de ple als seus veïns. Àlex Montornès, president del grup municipal d'Esquerra Republicana, gràcies per haver-nos acompanyat al Badalona Matí. A vosaltres, que vagi molt bé. Bon dia. Bon dia.